enllumenat i zones de descans a la nova plaça de la Gardunya. El barri del Raval estrena un espai per a ús ciutadà de més de 4.000 metres quadrats que s'ha renovat per convertir-se en un nou punt de trobada. L'antic espai d'aparcament i la zona d'operativa logística del Mercat de la Boqueria s'han traslladat sota terra i s'ha aprofitat l'ocasió per ampliar i renovar també la façana posterior del mercat. La Boqueria passa de tenir un darrere a tenir una altra façana veïna, una altra façana ciutadana que connectarà el barri del Raval amb el barri del Gòtic i passant per aquest magnífic mercat de la Boqueria que tenim. La transformació d'aquest espai també passa per la creació de la nova escola Massana. De fet, aquest dimarts les autoritats n'han col·locat la primera pedra al solar que hi ha just al costat de la seu actual. L'equipament disposarà de 7 plantes, una d'elles soterrada, i donarà resposta a les necessitats actuals. No només fem una escola universitària que s'ho mereixia, per fer allò que nosaltres volem, que la ciutat de Barcelona sigui una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat i d'innovació, però també diem de benestar, i aquí s'hi suma una mica tot. La urbanització de la plaça es completarà a finals del 2015 amb la construcció de 39 habitatges de protecció oficial en dret de superfície a l'altra banda de la nova seu de l'Escola Massana.